Què veus aquí, Mariona? Et fa por? Ai, corda. No, has de pujar amb corda. Has de pujar amb corda. Veus-ho, sí que pots? Vinga. Ja estàs. Molt bé. Avi. Molt bé, Jan. Ei, que s'arranxa la corda. Que s'arranxa la corda. Com? Sí, ja està, ja està. Vinga. Que ja estàs. Que ja estàs. Molt bé. Jan. Això té campió. Hola, que ràpido. La iaia, quan era jove, era escaladora. La iaia seguia escalada. Era difícil, havia un punt molt vertical, eh? Com era vertical? Sí, que és vertical, Maria. Què? Bé, Mariona, què t'ha semblat aquesta petita ferrata? Bé, m'ha agradat molt. Has tingut por? No. Quin era el pas més difícil? Al principi, perquè, no sé, els ferros estaven com una mica alts i no arribava molt. Molt bé. I al final també, no? Sí, perquè n'hi ha un que està dalt de tot i pues m'ha costat una miqueta. I tu, Jan, què tal? Bien. Què és el que t'ha costat més? Que los escalones estaban muy altos, sí, y no llegaba. I abans què feies quan no arribaves als esglaons? La iaia m'ha ajudat un poc i ja he pogut. Molt bé, molt bé. La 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 la